Jo vinc de la Facultat de Física de la UB, del Departament d'Electrònica, on, òbviament, soc com una anomalia, no? Com deia l'Ankeler, de l'anomalia de la dona en física, soc una anomalia. Vam passar des de la Comissió d'Igualtat una enquesta superextensa a tot l'estat i l'única persona que va resultar que es definia com LGBTI+. Vaig resultar ser jo, o sigui, una. I a més estic en el departament amb menys proporció de dones de tota la UB. Sabeu probablement aquesta cosa de la segregació horitzontal i la segregació vertical. No sé, quants de vosaltres heu sentit parlar d'això abans? No? Sí? Sí? Segregació vertical i segregació horitzontal. No? Doncs les senyores a l'acadèmia no estem distribuïdes uniformement, sinó que als llocs de més poder i de més responsabilitat hi ha més homes. De fet, només hi ha un 20% de catedràtiques i això li diem la segregació vertical, els homes estan més amunt i no estem uniformement distribuïdes per camps. O sigui, a l'Estat més o menys som un 40% d'investigadores, però en alguns camps com la física o l'enginyeria som molt minoritàries, som de l'ordre del 20-18%. Això va canviar la segregació horitzontal. En el meu camp concret, que és la nanociència i la nanotecnologia, a nivell mundial som només un 14% de dones que fem nanociència i nanotecnologia, que és molt poc, a més perquè és un camp molt xulo, molt guais, us explicaré a continuació. Aleshores, suposo que us imagineu que la nanociència i la nanotecnologia tenen a veure per aquest prefix nano, amb coses molt petites, i efectivament és això. O sigui, un nanòmetre és a un metre com el que una canica seria a tota la Terra. O sigui, és una cosa molt petita, un nanòmetre, no? I per què ens agraden les coses petites? Perquè és interessant treballar amb coses molt petites? Doncs és interessant perquè hi ha noves propietats. Per exemple, si estem fent química, els nostres veïns de la Facultat de Química del costat, doncs si estem fent química, per exemple, ens pot interessar tenir molta superfície disponible per la mateixa quantitat de massa. Aleshores, si en lloc de tenir un particulat enorme tenim moltes partícules petites, tindrem molta més superfície disponible. Després, per exemple, si tenim un material magnètic, en aquest material magnètic, si tenim també altre cop aquest particulat enorme del que parlàvem, hi haurà un munt de dominis magnètics que faran que la suma total sigui 0. Però si fem partícules prou petites perquè només hi càpiga un domini, hi haurà un moment magnètic net en aquella particuleta. I això és guai. Però el millor de tot és que si estem a la nanoescala estem en el reialme de la quàntica, que vol dir que comencen a aparèixer els efectes quàntics. Què vol dir això? Vol dir, per exemple, que les quantitats físiques no es poden passar en qualsevol quantitat arbitrària, sinó que van en paquetets, estan quantitzades. I això té una sèrie de conseqüències. També tenim la dualitat ona-partícula, que ens diu que qualsevol partícula es comporta també com una ona i qualsevol ona es comporta també com una partícula segons l'experiment que estiguem fent en un moment determinat. I segons com nosaltres interroguem a la matèria, es comporta d'una manera o d'una altra. Aleshores, això ens permet fer tot de coses noves. Ja cap als anys 50, un premi Nobel de Física molt conegut, que és Richard Feynman, deia "There's plenty of room at the bottom". Hi ha un munt de lloc a baix, que vol dir feu servir això de la nanociència i la nanotecnologia per crear aplicacions noves. I efectivament s'estan creant aquestes noves aplicacions, per exemple en biomedicina, on es fan nanopartícules magnètiques que puguin anar de manera molt específica a llocs del cos per teràpia oncològica, per exemple, sense cap mena de dubte també en ciències de la informació, on no només la computació quàntica, que és el gran salt que vindrà a continuació, sinó, per exemple, ja els discos d'estat sòlid es basen en efectes quàntics, nano, magnetoresistència gegant, per exemple. I també en energies renovables.
moltes de les cèl·lules solars que tenim ara per tenir energies renovables es basen també en nanopartícules de silici. Perquè diguem que el silici en si mateix és de gap indirecte, vol dir que no pot absorbir un fotó fàcilment, però en canvi si el posem en forma de nanopartícula sí que pot absorbir. Ara la nanociencia mola mucho i us explico una mica, si voleu, específicament el que faig jo la meva àrea de recerca dins de la nanociència i la nanotecnologia, que és la caracterització mitjançant microscopia electrònica de transmissió i mitjançant espectroscopia de pèrdua d'energia dels electrons. Quan us penseu de sentir coses friquis, no m'aviseu. Hem dit que, d'una banda, volem fabricar coses molt petites que tinguin aplicacions noves. Però, si són prou petites, deixem de poder veure-les amb llum visible. I aleshores no sabem què és el que hem fabricat al final del dia. I aleshores, per veure-ho, necessitem alguna cosa que tingui una longitud d'ona tan petita com allò que volem veure. Aleshores, si recuperem el que dèiem abans de la dualitat ona-partícula, si agafem un electró i li donem una castanya molt forta, l'accelerem a 200.000 volts, 300.000 volts, la ona associada tindrà una longitud d'ona que serà de l'ordre dels picòmetres, 10 a la menys 12. I aleshores podrem veure nanocoses, de l'ordre del nanòmetre, 10 a la menys 9. Esto es bien. Aleshores podem fer una cosa anàloga a les lents en òptica normal amb camps electromagnètics. Aleshores podem fer tota una òptica amb electrons. I això ens permet veure coses molt petites. I aleshores encara hi ha, per complicar més la cosa, si aquests electrons que estem fent servir per mirar la matèria els enviem així a tota castanya contra els electrons que hi ha en àtoms i fem que els hi passin una part de la seva energia a aquests electrons i després recuperem l'electró que venia del xorro a baix i veiem quanta energia ha perdut, podem saber un munt de coses sobre com era aquest àtom, quins veïns àtoms té al voltant, quin element és i moltes coses interessantes, vàries, i això em dedico jo. I ja està.